Hola, soc Teresa Ibars i us presento el meu darrer llibre, que és Atles de l'Oblit. Atles de l'Oblit és un llibre que està dedicat a les persones que saben que recordar és viure i neix de la necessitat fonamental d'assumir que no podrem tornar mai més allí on havíem estat i on havíem viscut i assumir també o mirar de mitigar el dolor que provoca veure que la memòria és una cosa fràgil i que moltes vegades una trista malaltia com és l'Alzheimer l'acaba devorant. Així doncs, Atles de l'Oblit és un recull de relats que estan muntats a mode d'atles clàssic perquè per mi un atles sempre havia estat el lloc referent d'anar a veure com era un món desconegut al qual de moment no hi podria anar i probablement no hi aniria mai a la vida. I així és com he volgut muntar Atles de l'Oblit, reculls de paisatge, de personatges, de ciutat, al voltant d'una estructura d'atles clàssic. Espero que us agradi.